Soc la teva veïna. Podria ser el teu avi. O la teva tieta. La profe dels teus fills. Estimo Barcelona. I jo. I jo. I jo. I jo. I jo també. A tot arreu es parla del mateix. Estem perdent la ciutat. Hi ha uns quants que cada dia són més rics. I a mi em costa més arribar a final de mes. No vull viure en una ciutat amenaçada per l'atur. Pels desnonaments. La pobresa energètica. La precarietat. La desigualtat. Per la corrupció i l'especulació. Els hem de fer fora. Vull que Barcelona sigui la capital del canvi. De la cohesió social. La transparència. L'ocupació digna. L'envelliment digne. La cura de les persones. I la innovació tecnològica. Vull participar. Proposar. Decidir. No oblidem mai qui som, d'on venim i per què som aquí. Som els teus veïns i veïnes, la gent comú. I estem preparats per fer de Barcelona un referent al món de ciutat justa i democràtica. El proper 24 de maig, vota Ada Colau. Vota Barcelona en Comú.